Som les nenes i els nens de sisè de primària de Félix de León. El nostre últim any us volem agrair que ens acompanyeu sempre, us portem dins del cor. Aquests anys hem après a fer gràfics i esquemes, a parar atenció i a fer sumes i restes. Hem fet moltes cançons, no tinc por dels errors, amb respecte i comprensió. Soc millor persona, moments molt especials, un grapat d'excursions, espais de prat i jocs, festes i celebracions. L'any que ve a l'institut, quina sort fer aquest camí, esperem amb moltes ganes que arribin les colònies. Moltes gràcies per aquí. Sempre hi tindreu el cor. Aquests anys hem après a fer gràfics i esquemes, a parar atenció i a fer sumes i restes. Hem fet moltes cançons, no tinc por dels errors, amb respecte i comprensió. Soc millor persona,